Hola, em dic Kíria i us vinc a llegir el conte que he escrit a català, que es titula La noia famosa. Ens situem a Califòrnia, més ben dit a Los Angeles, bé, a l'escola de high school. Era un dia de setembre, tots els alumnes de high school s'estaven preparant per a l'endemà començar l'escola. La Naira estava en videotrucada amb la Katie i la Sara. Totes tres eren millors amigues, s'estaven explicant el seu estiu. Una va a Londres, l'altra va a França i l'altra a Nova York. L'endemà va tocar el despertador i la Naira es va despertar. Es va preparar per anar a l'escola. Ella estava superemocionada. L'Emily, la seva germana petita, li va dir a la Naira: «Germaneta, ets molt pesada, estàs tot el dia parlant de l'escola i de les teves amigues. Ja et fas pesada. Ai, germana, no saps el que és tornar a veure les teves amigues. Després de 2 mesos, sense explicar xafarderies, no aguantava més». Quan van arribar a l'escola, van anar corrents a donar-les una força abraçada. Totes tres es van abraçar. Uns minuts més tard va arribar la Sandra, la més popular de l'escola. Ella tenia 2 amigues que eren com ella, però una mica menys horripilants, l'Helena i la Carla. Quan van veure a la Sandra es van dir: «No era que la Sandra no venia aquest any? Doncs sí, em vaig assabentar l'altre dia». La Sandra les va veure i es va apropar a dir-los: «Què? Tu un altre cop aquí?» «No, tu què fas aquí? No era que no t'anaves a Las Vegas?» Al final no, és que el meu pare li va trucar a la Kendall Jenner per fer una casa. En acabar el dia, la Naira va marxar a berenar amb els amics i la Sandra li va llençar la beguda a sobre. La Naira va marxar plorant. Els mesos anaven passant i la Sandra no parava de molestar la Naira. I un dia li va dir a la directora. La directora va expulsar la Sandra per assetjament durant la resta del curs escolar. Anys més tard, la Naira ja tenia 29 anys i ja s'havia fet famosa. Les amigues de la Sandra l'havien deixat de costat. Un dia, la Naira estava a un teatre molt important. La Naira va veure a la Sandra en un racó tota sola. Al veure la situació, va decidir anar a parlar amb la Sandra. «Què fas aquí tota sola? És que no ho veus? Ja tens el que volies. Que em deixessin sola». «No, no era el que volia. Solament volia que no fossis així de dolenta. Ho sento si t'he fet sentir malament, però és que volia una mica d'atenció. Et perdono. Ets tan bona cuina? Ets tan bona persona? Voldries ser la meva amiga?» «Clar que sí!» Així és com la Naira i la Sandra es van fer millors amigues i es van fer famoses. Anaven als concerts juntes i ho feien totes juntes. Fi. Espero que us hagi agradat.